Benvinguts i benvingudes al concurs de cuina Chef Madurell. Enguany, finalment coneixerem el gran repte final que els nostres finalistes hauran de realitzar. Es tractarà d'elaborar una recepta ben especial, ben creativa, enginyosa i diferent. Valorarem la presentació, l'originalitat i el bon gust. Participants, teniu una setmana per presentar-nos la vostra creació. Molta sort i que guanyi el millor! Quan jo era jove, era explorador i m'agradava viatjar arreu del món. En aquest llibre tinc les fotos que vaig anar fent. Les mirem junts? Que petita eres quan vaig viatjar a Mèxic. Encara estaves a la panxa de la teva mare i tenies el tamany d'un advocat. A Mèxic feien servir l'advocat per acompanyar i enriquir els seus plats i fer salses sabroses i boníssimes. Vaig arribar a Suïssa. Tot el país feia olor a xocolata. Hi havia de totes formes, colors i varietats. Xocolata amb llet, xocolata blanca, xocolata negra, amb fruits secs, amb trossets de fruita. I el nata per sobre. D'aquesta manera és com m'agradava. Que bona la xocolata ben calenta. Vaig arribar a Xina, mort de gana. Amb tanta gent em va costar trobar un lloc on dinar. El més difícil de tot va ser aprendre a menjar amb uns llargs bastonets de fusta. Tot el menjar s'enquilla per sobre. Com trobava a faltar les forquilles, culleres i ganivets. Vaig descobrir l'arròs guarnimentat, amb moltíssims ingredients. Deliciós. Mamma mia, què faríem sense la pasta italiana? A Itàlia, la pasta es troba en molts formats. Què es pot resistir en un bon plat d'espaguetis amb salsa carbonara? Jo no, per llepar-se els dits. Hola! Quan penso en França, m'arriba l'olor dels deliciosos formatges. Camembert, Gruyère, Emmental, Rocafort. Qualsevol plat elaborat amb algun toc de formatge millorava el seu sabor, fent d'aquest plat una autèntica exquisitesa. Com t'agrada el blat de moro en forma de crispeta? Cada vegada que anem al cinema em demanes una paperina ben gran. Vaig descobrir el blat de moro quan vaig anar de viatge als Estats Units. Les panotxes pintaven de color el paisatge de la zona. Que bona la salsa! És on es troba l'essència d'un bon menjar. Barreja tots els ingredients. Remena, i ja tenim el plat llest per tastar. Bon profit! Gràcies, participants, per les vostres elaboracions. Ara el jurat marxarà a deliberar i decidirà quin és el plat guanyador. Estic nerviosa. No sé què passarà. En realitat, ja em sento guanyadora. He compartit moltes estones amb l'avi. He après cuinar d'altres països a través dels seus records. El millor premi ha estat tenir el meu avi fent-me costat quan ho he necessitat.